Ignasi? Bé, bon dia a tots i a totes. Em presente. Jo soc Ignasi Mora Bataller, actual alcalde de la Vall de Gallinera pel Partit Independent de Gent per la Vall. I un dels 4 membres del projecte 4 Amics, dedicat al cultiu ecològic de l'olivera i en menor mesura elaborador de vi per autoconsum. A l'any 2014, un xicotet grup de gent jove inquieta i preocupada pel territori, crearem el Partit de Gent per la Vall per a presentar-nos a les eleccions municipals del 2015. Primer que res, dir-vos que personalment estic en contra de l'estructura dels partits, però que en el cas de Gent per la Vall, per la seva dimensió i per tal de donar-li continuïtat al projecte, consideràrem que era la millor opció per a crear una alternativa al que havíem tingut durant aquests anys enrere. Amb incertesa però amb il·lusió aconseguirem 3 regidors, 2 el PSOE i 2 el PP. Després d'un gran treball durant aquests 4 anys de l'equip de govern, ens hem tornat a presentar a les passades eleccions amb gent renovada i amb tenent majoria absoluta. 5 regidores de Gent per la Vall i 2 del PP. Això ens alegra molt perquè demostra que la gent respon quan veuen que les coses s'estan fent bé i ens encoratja per seguir construint una alternativa al que hem tingut fins ara. Degut a la deixadesa que havia patit la Vall, la nostra prioritat va ser començar a fer-ne, tant econòmicament com d'arreglar els pobles. Feu-se compte que actualment encara estem arreglant la xarxa hidràulica de l'aigua potable. És una cosa tan bàsica. Actualment, una de les prioritats és combatre el despoblament. Sí, aquestes paraules que tant sentim repetir en les altres institucions i contra les que diuen tant lluitar, però que a casa nostra no acabem de veure el resultat. Com pot ser que estiguem lluitant per coses tan bàsiques com l'escola i el metge? I és que el problema sempre ha sigut que hi ha hagut ciutadans i ciutadanes de primera, les que viuen a la ciutat, i ciutadans i ciutadanes de segona, les que vivim als pobles. Per posar un exemple, com volem recuperar el món rural si no hi ha un internet com toca? S'imagineu què passaria si els pobles disposàrem d'internet amb alta velocitat i a les ciutats, per contra, funcionarem a la velocitat de tan sols 1 mega? No entenem que els pobles del món rural estan tocats de mort si no hi ha una aposta real i valenta per part de l'administració? Bé, nosaltres a la nostra continuem treballant per aconseguir una escola nova que pugui ser un referent en l'educació integrada en el paisatge. Continuem treballant perquè les nostres xiquetes i xiquets tinguin el seu menjador escolar i continuem treballant també per reformar noves cases per poder fer un lloguer social. Fixeu-vos que el nostre problema de la vall no és que no vulgui vindre gent a viure, sinó que hi ha molta gent que vol vindre, però que gràcies a la bombolla immobiliària que tan desastrosa per al nostre territori encara trobem cases en preus desorbitats. Trobem moltes cases que són segones residències i moltes altres que no estan en condicions per al lloguer. Per tot això estem posant molts esforços per començar a rehabilitar antigues escoles i poder-les llogar. Un altre dels pilars fonamentals del món rural és l'agricultura, a la qual se l'està menystenint i destruint. Des del projecte 4 Amics, el que pretenem precisament és donar-li el valor que li correspon als productes agrícoles. Com bé diu el nom, són 4 amics que ens agrada treballar la terra i tot el que gira al seu voltant. La idea sorgí perquè volíem produir-nos el nostre propi vi, cosa que ja estem fent. I després de la plantada de la vinya ens adonàrem que a la Vall de Gallinera, degut al despoblament i l'envelliment de la població, els bancals anaven quedant terns. Així decidíem començar a posar-los en marxa i a produir oli ecològic. La gent gran, com ens coneixia, ens deixava els bancals a canvi de que els portàrem pel simple fet que un bancal cuidat sempre tindrà més valor que un bancal erm. I parlant d'oli, han sorgit i estan sorgint noves propostes, com per exemple la que naix des del GAL Rural Muntanyes d'Alacant, Olis de Diània. Olis de Diània és un grup de productors i productores d'oli de les comarques centrals valencianes, del qual en formem part. Aquesta és una iniciativa de desenvolupament i professionalitat en l'elaboració d'un producte per donar-li un valor afegit.
amb un relat, amb una història i amb una identitat. Altres iniciatives, com el DNA Fòrum organitzat per Pep Romany, que tindrà lloc a Cia Dénia els propers 25, 26 i 27 de novembre, són fonamentals per a potenciar l'agricultura. I com diu el meu amic Pep Romany, els agricultors són els jardiners del paisatge. Aleshores, la pregunta que ens podríem fer és: si la gent estem disposada a pagar uns diners per a que alguns arreglin i netegin el nostre jardí de casa, no pensem que s'haurien de destinar diners, no sé si particulars o públics, per a compensar tota la faena que fan els llauradors i llauradores en quant a la composició del paisatge? Perquè a tot el món ens agrada anar als pobles i veure la florida del cirer, o veure els marges en pedra sec, o l'olor de la flor del taronger, però tot això no existirà si la gent del món rural desapareix. Per a que no desaparega i per a que tot allò que estem fent funcione, la plec, els pobles, la comarca, les xarxes, etc., és fonamental la implicació de les persones. Necessitem que la gent prenga consciència que una societat implicada i participativa és una societat forta i amb possibilitat d'evolucionar. Des de la Vall de Gallinera estem molt agraïts i agraïdes de participar en la plec de la Marina i volem donar les gràcies i l'ànim a totes les persones que han estat en l'organització, perquè són conscients de l'esforç que es necessita per a que siguin possibles aquestes iniciatives. Encoratjar per a que continuen duent-lo a terme, perquè la comarca i els pobles necessiten crear xarxa per a tindre un desenvolupament més sòlid i consistent, conèixer-nos les unes a les altres, cuidar-nos i crear alternatives per ser més forts i fortes. Continuem teixint comarca i continuem teixint resistència. Visca la terra!